La reforma de la sala d'actes de l'Escola d'Art i Superior de Disseny d'Olot era un projecte que l'equip directiu portava com a objectiu de l'actual mandat. Després de molt temps perseguint aquest objectiu, per fi s'ha pogut fer l'adequació de la sala, una obra llargament reclamada. La nostra escola està mancada d'espais singulars i d'espais de representació i ens semblava que una sala d'actes d'una escola a la que ve gent molt destacada en temes de disseny, en temes de pintura, d'escultura, mereixia un, un espai digne. La reforma s'ha fet gràcies a la implicació dels interioristes i professors de l'Escola d'Art, Míriam Soler i Carla Juncà, que van redactar el projecte i van ajudar a l'execució de les obres. La reforma ha comptat amb molt pocs recursos, sense canviar paviments ni baixar sostres o refer parets de la sala, i partint només de la voluntat de crear elements que dotessin de personalitat pròpia a l'espai. El que hem fet és simplement és un, un pintat de totes les, les parets, una actualització de, de, del que són els, els temes tècnics de, de, de so, de projeccions, en cortines automàtiques, hem instal·lat algun sistema i un element simbòlic de sostre que és el que li dona una personalitat diferent d'altres espais. La nova sala d'actes és més funcional i digna. Permetrà acollir xerrades, debats i conferències com fins ara. Però, segons l'equip directiu, la impressió de cara als alumnes i als visitants canviarà de forma positiva.